con el que concluiría el partido. Al Estadi Municipal Castalia, enmig d'un fort vent que dificultava el joc. L'arbitratge està de càrrec del col·legiat canari Sosa Saavedra amb una actuació discreta. Ha mostrat targeta groga als jugadors visitants Carreras i Guillén per protestar. Poc de públic a les grades per les inclemències del temps. Els primers minuts del partit han sigut de domini altern amb atacs per part dels dos equips. En el minut 5, Cabrera té esta oportunitat després del centre d'Alejandro, però finalment es fa amb el baló el porter Castell. Només 3 minuts més tard, l'ocasió és per al Mollerussa, amb este xut de Pantoja que va fora per poc. Però el vent jugava a favor del Castelló i en el minut 11 arriba el primer gol de Mel, després de rebre la pilota de José. A la repetició es pot veure com José s'interna bé dins l'àrea i veu la bona posició de Mel per a rematar. 4 minuts després és novament Mel el que protagonitza una jugada, cau a terra i el públic reclama penal. Al minut 22 és novament Mel el que xuta, després d'arribar-li el baló d'un defensa, en no fer-se amb ell Víctor. Castell refusa i evita el perill. La jugada deriva en contraatac ràpid, el baló arriba finalment a Pantoja, que fa un centre-xut i Javi enviarà a córner. Només 2 minuts més tard arriba el segon gol de Mel i, per tant, del Castelló. No els podem oferir les imatges perquè la nostra càmera va perdre el fluid elèctric durant uns minuts. Al voltant del minut 30, la falta que saca José des de molt lluny és desviada a córner per Castell, molt justet. 3 minuts més tard, Leiva i Pantoja protagonitzen un atac sobre la porteria local. Manchado refusa defectuosament i un company ha d'enviar a córner. El darrer quart d'hora es va entrar en una fase d'avorriment en relaxar-se els jugadors del Castelló que arribaven al descans amb un còmode 2-0. En la segona part, el Mollerussa ha sabut aprofitar aquesta situació, afavorit també pel vent. En el minut 3 és Antonio el que protagonitza una jugada personal, s'interna dins l'àrea i s'ha de creuar Javi per enviar a córner. Fruit de la pressió visitant és el gol que aconseguissin en el minut 13 amb el remat de Ruiz després de sacar un altre córner Pantoja. En la repetició es pot veure com Ruiz sorprèn a quasi tots els jugadors del Castelló dins de l'àrea. 3 minuts més tard, el Castelló intentava augmentar distàncies amb una jugada en la qual intervenen Cabrera, José, Mel i Víctor. El darrer és el que xuta un poc massa creuat. Però els catalans dominaven el centre del camp i emprenien ràpids contraatacs. Este centre-xut final de Ruiz el toca primer Manchado i Javi és el que envia a córner avançant-se a Martínez Puig. Se sacarà del cantó i el porter albinegre bloqueja bé en esta ocasió. Els locals continuen intentant el gol, com en esta ocasió de Viña, que remata forçat després de rebre el baló de Víctor. Ara és una clara ocasió per al Mollerussa, que aprofitava tots els contraatacs. El baló va finalment a Pantoja, que dispara fort i bloqueja bé el porter local. Sobre el minut 39, un altre intent de la davantera del Castelló. Escobar llança en profunditat sobre Mel, que esta volta sí aprofita i marca el 3-1 definitiu. A la repetició es pot veure la intel·ligència del golejador albinegre que llança per damunt del porter. Pareix que Mel ha trobat el camí del gol, extrem que ell mateix comenta en acabar el partit. Mel ha sido sin duda el... El parque, el equipo...